Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Hola, benvinguts a la Meteo de la Selva TV. Bé, doncs arribarem als darrers dies de 2022 amb molta tranquil·litat meteorològica, una bonança que en alguns moments ens ha recordat més a la primavera que a l'hivern, i així tancarem un any de rècords de calor i sequera, un dels anys més càlids des que es tenen registres. I les darreres jornades hem estat sota els efectes d'un anticicló potent amb altes pressions que ha estabilitzat el temps, amb algunes boires i ens ha deixat màximes de fins a 26 graus el passat cap de setmana. La resta de dies no ha fet tanta calor i les màximes han estat entre els 16 i els 23 graus. Les mínimes han oscil·lat entre els 0 i els 4 graus i no hem tingut pluges destacables. I aquesta setmana continuarem igual, amb temps molt estable i cels bàsicament serens. Podrem tenir alguns intervals de núvols més el divendres, el dissabte, però el diumenge ja faria més sol. Les precipitacions de moment es queden lluny de nosaltres, atrapades més cap a l'oest i ja cap al centre i nord d'Europa. Dissabte tindrem un dia en general dominat pel sol, però podem tenir boires a primera hora i alguns núvols prims. Les màximes arribaran als 18 graus i les mínimes seran de 7 graus. Diumenge tindrem una jornada amb més sol, també amb boirines en llocs obacs i màximes una mica més baixes de 17 graus i mínimes de 7 graus. Serà un darrer cap de setmana de 2022 força tranquil i suau. La mar estarà una mica remoguda en alguns moments, amb onades que poden arribar als 130 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua serà d'uns 15 graus. El vent també serà suau, de només uns 5 km per hora a l'interior, però en algun moment tindrà més potència, sobretot a la costa, on bufarà de sud-oest amb cops de fins a 20 km per hora. Durant la setmana vinent continuarem amb aquesta dinàmica anticiclònica amb temperatures suaus, en 18 de màxima al migdia i 6 graus de mínima. Les gelades hivernals almenys es resisteixen. Tindrem alguns intervals de núvols més densos a partir del dimarts, dimecres. I per acabar us compartirem aquesta preciosa fotografia que ens ha enviat en Jan Tomàs des d'Hostalric amb aquestes postes de sol fantàstiques que hem tingut els darrers dies de l'any. De part de tot l'equip de la Selva TV, us desitgem un magnífic 2023 i recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, imatges, comentaris, suggeriments a meteo@laselvatv.cat. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.